Arriba l'estiu i hi ha qui vol lluir cos i estar en forma. Els excessos de l'hivern i també els complexes passen factura quan s'apropa la calor. Arriba l'hora de l'operació biquini. Però atenció! Moltes dietes són extremes i impliquen una pèrdua de pes massa ràpida que no és compatible amb una vida sana. En molts casos, l'operació biquini consisteix en obsessionar-se amb una talla o un pes determinats. Aquestes dietes extremes potencien que només mengem aliments poc calòrics, hortalisses, verdures i fruites. També ofereixen substituts d'alguns aliments per perdre pes més ràpidament i es desterren aquells aliments que contenen hidrats de carboni i greix. Però al cap d'un temps, això produeix el conegut efecte yo-yo. Haver volgut aprimar-se tant i en tan poc temps fa que a la mínima tornem a engreixar, recuperant el pes perdut i probablement augmentant-lo. L'efecte yo-yo sol anar acompanyat de depressió, ansietat, frustració i una baixada general d'autoestima. Per tant, s'ha de tenir en compte que deixar de tenir una alimentació completa i, sobretot, fer-ho sense la supervisió d'un professional pot ser perillós.